També cal recordar que celebrem 50 anys de la Font Lluminosa de Carles Buïgas, per tant serà un acte molt important, perquè evidentment Carles Buïgas és un gran referent com a arquitecte i com a persona, arquitecte del que seria en aquest cas les fonts. Cal recordar que és l'autor de les fonts de Montjuïc i també aquí a Salou tenir una obra d'ell com és la Font Lluminosa, evidentment enriqueix molt el nostre patrimoni cultural. Aleshores serà una celebració en reconeixement en aquesta figura i evidentment un dels elements atractius que en el seu moment també va ser un gran referent. Jo recordo que venia molta gent, quan era petit, venia molta gent d'aquí del voltant a veure aquesta Font Lluminosa, per tant era ja un referent també. Va ser un gran encert i una gran obra.